Des d'aquest mes de febrer, la policia local de Baix disposarà d'una eina més per a prevenir i combatre la delinqüència al nucli històric de la capital de l'Alt Camp. L'Ajuntament de Baix instal·larà 7 càmeres de vigilància al llarg de tot el carrer de la Cort que entraran en funcionament durant el proper mes. No seran les úniques. La Regidoria de Seguretat Ciutadana ja estudia també ampliar la cobertura a altres carrers del nucli històric. Estem també estudiant la possibilitat de posar càmeres també de videovigilància a tots els que són els carrers adjacents al que és el carrer La Cort, és a dir, com pot ser el carrer de la Peixateria, la plaça L'Oli, carrer Sant Antoni, tot el que és el centre històric. L'objectiu, i estem estudiant, de poder-ho ampliar amb el que són les càmeres de videovigilància. La mesura arriba després d'un Nadal marcat per un increment puntual de robatoris a establiments comercials de la zona, episodi que es va tancar amb la detenció dels sospitós gràcies a un operatiu extraordinari coordinat entre policia local i Mossos d'Esquadra. Les xifres estadístiques presentades a l'última Junta de Seguretat de Baix indiquen que ha augmentat el nombre de detencions en un 27%, mentre els fets delictius mantenen proporcions similars. En aquest sentit, s'ha valorat de forma positiva la figura de gent de proximitat a peu de carrer i es planteja portar-la també a altres zones de la ciutat, aprofitant l'increment previst en 3 agents més de la plantilla de la policia local, que arribarà als 34 agents. Ara tenim una policia de proximitat, és a dir, al barri antic. Tenim una patrulla que vigila cada dia, tomba pel carrer del centre històric, i amb aquestes noves places que incorporarem també en podem crear una altra patrulla de proximitat a la zona de la Vallvera, passeig de l'estació, carrer Avenir, perquè la nostra prioritat és la seguretat de la ciutat de Valls. Dins del paquet de noves mesures de seguretat anunciades per la Junta de Seguretat a Valls s'inclou també la instal·lació de lectors de matrícula a les principals entrades de la ciutat i que actualment ja funcionen a la carretera de Tarragona i a l'entrada per Mas Miquel.